La remunicipalització de la gestió de l'aigua podria estalviar un 10% en rebut del servei als usuaris. Són dades d'un primer estudi de l'àrea metropolitana de Barcelona i una de les que s'han donat aquesta setmana durant la presentació de l'Associació Catalana de Municipis per la Gestió Pública de l'Aigua. La formen de moment 100 municipis, entre ells Badalona, i l'objectiu és treballar perquè l'aigua no sigui una mercaderia que estigui en mans privades. Coincidint amb el Dia Mundial de l'Aigua, Barcelona, Badalona, Sabadell, Terrassa, Santa Coloma de Gramenet, Cerdanyola del Vallès i el Prat de Llobregat han oficialitzat aquesta unió de forces per canviar el model de gestió de l'aigua. De moment s'està estudiant les fórmules de com fer-ho i quins serien els beneficis. Parteixen de la base que l'aigua és un bé comú i, per tant, un dret que no es pot negar per qüestions econòmiques o socials. L'aigua, doncs, no pot ser una mercaderia. Quan es regula una mercaderia, diguem-ne, la prioritat és fer el màxim benefici a curt termini. En canvi, quan parlem de drets fonamentals, la prioritat és la defensa, la garantia d'aquests drets fonamentals i garantir el seu accés a tota la població sense distincions, amb independència de la seva capacitat econòmica. No només recuperar-ne el control, vol dir dret a fixar els preus, dret a que la ciutadania pugui participar en la presa de decisions sobre la gestió de l'aigua i, per tant, comencem a treballar. Aquesta és una aliança que ens enforteix. Rebrem, com està rebent Terrassa, rebrem crítica, rebrem conseqüències d'aquesta acció valenta. Els diferents ajuntaments confien en la suma de nous municipis a l'entitat i conviden a administracions supramunicipals a participar-hi. Són conscients, han explicat de les complicacions que suposa tot el procés i, de moment, ja han iniciat les primeres passes per conèixer com fer tot el procés. Segons expliquen, el 90% de la població rep l'aigua a través d'operadors públics. L'alcaldessa de Barcelona de Colau va ser la responsable de presentar aquesta associació de municipis que vol sumar experiències per remunicipalitzar la gestió de l'aigua. Com deien, està formada de moment per 7 municipis, un d'ells a Badalona, tots ells en casuístiques molt diferents. Sònia. Sí, entre els 7 municipis trobem, per exemple, el Prat de Llobregat, que ja als anys 80 va decidir crear una empresa municipal per gestionar tot allò relacionat amb la distribució de l'aigua. També hi és Terrassa. L'aigua d'aquest municipi la gestionava fins ara una empresa privada i ara que s'ha acabat la concessió, el Consistori del Vallès està treballant per gestionar-la directament amb la creació d'un organisme públic. Durant la presentació de l'Associació Catalana de Municipis per la Gestió de l'Aigua es va afirmar que un dels objectius era evitar els talls de subministrament a les famílies més vulnerables. I precisament d'això, de talls de subministrament, n'ha parlat aquesta setmana al govern local. Sí, l'Ajuntament està estudiant deixar de pagar el subministrament a aquestes empreses del deute de les famílies més vulnerables si les empreses no s'adhereixen al conveni presentat per la Generalitat i altres entitats supramunicipals contra la pobresa energètica. Per signar-ho tenen fins al 31 de març, la setmana que ve, i en el text els demana que es facin càrrec del 50% del cost que això representa, inclosa la despesa que suposa per a les administracions la gestió d'aquesta problemàtica social. Des de Serveis Socials s'ha assegurat, però, que el subministrament està garantit i que no es tallarà cap servei de llum, gas i aigua a les famílies que no puguin fer front al pagament. I és que les empreses subministradores informen als serveis socials abans d'efectuar un tall, tal com indica la llei. Amb aquestes notificacions, la regidoria ha permès evitar 1.090 talls durant els 3 primers mesos del 2017. Treballar amb totes les famílies perquè se'n puguin sortir en general. Això vol dir orientar-les en formació, amb la recerca de feina, amb els fills que puguin tenir una ajuda, que puguin anar a un centre obert, el que faci falta segons cada família. És un pla de treball molt més integral i que permet sortir de la pobresa, no només tapar aquell forat, sinó anar molt més enllà i l'objectiu és que puguin tenir una vida tothom autònoma i per què no, que puguin pagar els seus subministraments.